no sé si tenim l'Adela per aquí. Podi, enhorabona. 50 minuts, Sí. Enhorabona, moltíssimes felicitats a aquest podi més 65 masculí. I ja per finalitzar, tenim el més veterà i la més veterana que han participat als 10 quilòmetres d'avui, dia 1 de maig, a Montgat, i tenim en categoria femenina Adela Rivera. Adela Rivera, que no sé si la tenim per aquí, i en categoria masculina en Jordi Montlló. Adela Rivera i Jordi Montlló.